Yeah! Què passa? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem, o no sé si ens veiem o no ens veiem, avui és una miqueta tard, de fet se m'ha fet de nit i no volia anar a dormir sense fer una cosa que tinc pendent, que és intentar restaurar un dels retrovisors. Suposo que juntaré vídeos de diversos dies perquè vegis els retrovisors acabats, però ara mateix el que vull fer és desmuntar-los i intentar-li posar una masilla que he comprat. Mira, a la porta... Ostres, que bé, no reflexa el vídeo. Bueno, igualment he d'obrir. Aquí hi ha aquesta peça estupenda. Vale, tomar por culo la pieza. Que té 3 cargolets, 1, 2, 3 cargolets, que van amb una clau Allen. Serà una mica difícil de fer això amb una mà. A veure, la peça primer. La peça la deixem aquí. Obrim la finestra. I ja està. Llavors, jo tenia la cosa aquella de, ostres, he de comprar unes claus Allen per treure el mirall. I resulta que tenia aquesta eina del Decathlon, que és de la bici, que aquí, em sembla que és aquesta segona, tinc unes claus Allen. I escolta'm, al final resultarà que estic construint la furgó sense eines. Veus? I ja està, així de fàcil. I ale, un fora, els perdrem, segur, segur que els perdré. És un pelín arriscat fer això amb una mà, que no sé, pues, m'estic jugant la vida. 2... I ara com ho faig per aguantar? No vull que em caigui el mirall. Tres. I en principi està suelto. Ah, mira, perfecte, superfàcil. A veure com queda per fora. Bueno, no està molt brut, pensava que estaria pitjor. I el que vull fer és que en el mirall aquí s'hi van donar un cop i vull arreglar això. Vinga, doncs anem cap a casa. Bueno, i un cop a casa doncs tenim això trencat, que és el que volia arreglar. He comprat aquest pegamento, super pegamento, que m'ha costat 75 cèntims i és una veritable porqueria. I llavors he pensat que posaré aquí unes gotetes per enganxar-ho, que no acaba de tancar, perquè pel temps s'ha quedat així, i ho lligaré amb una pilota de cordeta perquè se senti bé el pegamento, i llavors he comprat el Patex Arreglator aquest, que ho farem servir per tapar això i aquest trosset que li falta aquí, que no coincideix. I ja està, vamos a ello. 2.000 milions d'hores després. Bueno, doncs ha passat ja unes quantes hores, de fet ahir era de nit, ara és de dia. Això va ser el resultat que va quedar de posar la masilla aquesta. Ho he posat per aquí també, per arreglar aquest forat que hi havia. I no sé si no s'aprecia gaire, però així potser sí que es veu més. Té moltes, com se n'hi diu d'això, moltes arrugues, no ha quedat gens polida aquesta masilla. De seguida com que s'assecava, com que costava molt de treballar. Llavors he agafat els papers que tenia, que són els mateixos que he fet servir per tota la resta, i vaig a intentar rebaixar això d'aquí. Funciona igual, ho faré servir amb aigua,
perquè si no, si ho fas així, en principi et carregues el paper. Si el mulles, pots treballar millor. Vol dir que anem a fer-ho. Vale, i ja està, així queda. Ara està molt més a la línia del que hauria de ser. Vaig a deixar-ho que s'assequi i passem al següent pas. Bueno, doncs quan ja tenim el retrovisor sec, el següent pas és agafar un cartronet. És molt important que sigui de salvaulles, salvaulles. I una cinta, jo he agafat aquesta perquè és la que tinc, però estaria molt bé que fos cinta de carrocero, cinta de pintor d'aquesta blanca. I l'objectiu és deixar-ho així, tot ben protegit, perquè li farem una capa de pintura. I ja està, pim-pam. Bueno, doncs 1000 capes de pintura després i 258 hores. Aquí tenim el resultat final. Demà us l'ensenyaré amb llum de dia. Però jo penso que ha quedat bastant bé. En general, no ha quedat gens malament. Els dos estan iguals, Aquest és el maco. L'altre ja l'he posat, però el vaig a posar ara, encara que sigui una miqueta tard i el plano no sigui maco perquè està molt fosc. A veure. I ara, doncs ja està, així és com queda posat. Queda perfectament lligat, no es mou i molt més maco, sense tantes ratllades com tenia. I l'altre, que és el que estava trencat, ara així de nit es veu molt més, però així de lluny no es veu tant. Ha quedat molt bé, n'estic molt content. Aquí sembla que ho he ratllat, però no, és humit, és mullat. I ja està.